113 anys després de la seva inauguració, la presó Model no té cap pres. La presó Model ha quedat buida. El tancament de la Model és una oportunitat, doncs, per millorar el conjunt del sistema penitenciari. I amb la sortida dels últims presos es culmina un procés de buidatge engegat el 7 de març. Des de llavors aquí no ha ingressat cap més intern i, per tant, culmina una història centenària de la presó i també de la ciutat. Carmen Cortés. Els murs d'aquesta presó han estat testimonis de fets vitals per entendre la història recent de la ciutat i del país. Una presó concebuda per acollir presos comuns, però que ha acabat desfilant per aquí presos il·lustres de la política, la cultura i la societat catalana. I ja als 80 s'hi van viure moments de molta tensió, perquè la droga va tensionar encara més unes instal·lacions que estaven sobresaturades i molt deteriorades. I ara què passa amb el futur immediat de la Model? Doncs també en parlarem. D'entrada al setembre engegarà una nova escola infantil a la Cruïlla d'Entença amb Rosselló. El 2018 s'engegarà un procés participatiu per actualitzar els usos pactats al 2009 i la idea és executar-los al proper mandat, al 2019. El Dia deixa més titulars. L'Ajuntament ha anunciat la revisió del cadastre, que augmentarà un 19% el valor dels immobles. Això s'haurà de repercutir en l'IBI en els propers 10 anys. Això sí, de cara a l'any vinent, es congelarà aquest impost per al 96% dels habitatges de la ciutat. Això és el que passa avui a Barcelona i avui us ho expliquem des d'aquí, des de la Galeria 3 de la Model. Comencem. Bé, fins a l'últim moment, fins l'últim dia, s'han mantingut els rituals d'aquesta presó. Això ha volgut dir que aquest matí s'ha fet el recompte obligatori de presos, en concret 24 han estat els últims que han dormit en l'última nit en la presó en funcionament. Aquest recompte, el que veieu, és el de la Galeria 2, on han dormit la majoria de presos. S'han fet quan faltava un quart d'hora per a les 8 del matí. Després els ha tocat esmorzar i recollir les seves pertinences. I en aquestes furgones que veieu han marxat els que s'han convertit en els últims presos de la Model. De fet, a primera hora del matí ha marxat un primer grup i després els 14 últims han marxat quan faltaven uns 20 minuts per a les 12. 11 se'ls han traslladat cap a Brians 1 i 3 cap a 4 Camins. Amb aquest darrer trasllat, la Model ha deixat de ser un centre penitenciari, el paper per al qual va obrir el 9 de juny de 1904, és a dir, demà faria 113 anys. Bé, doncs a la presó Model li toca obrir nou capítol i avui i ara l'engega així, deserta. Som a la Galeria 3, on en els últims anys han dormit els presos reincidents amb bona conducta. Són 3 pisos de cel·les, perquè us feu una idea, hi ha 6 galeries i en total 490 cel·les. Aquest ambient de buidor i de desertor es nota en tots els espais, a la ciutat també a la Galeria 4, que és una de les que es manté més fidels al projecte inicial, és on dormien els presos reincidents amb mala conducta i ara les cel·les només queden les lliteres, sense matalassos i uns petits vestigis, missatges de les històries de les persones que hi han dormit. Al menjador, ni plats ni coberts, només les taules. Hi ha els locutoris, ni rastre de converses entre els advocats i jutges amb els presos. Aquesta és la imatge de la Model quan passen pocs minuts per a les dues, però aquest matí ha estat intens, hi ha hagut molta activitat, no només amb l'últim recompte, no només amb la sortida dels últims presos, sinó que també, Marta, hi ha hagut simbolisme i protocol. Exacte, tan bon punt han marxat els últims interns, la presó ha quedat buida i de retruc els Mossos d'Esquadra han acabat la seva tasca i això també s'ha volgut escenificar en un acte al pati d'entrada de la presó. La plana major dels Mossos d'Esquadra, encapçalada pel seu director, ha signat amb els serveis penitenciaris de la Generalitat la finalització d'aquest servei de vigilància perimetral i d'aquesta manera és com s'ha volgut posar punt i final, aleshores sí, a la història de la Model com a presó. Segons el conseller de Justícia, Carles Mundó, aquest ha estat un tancament complex perquè s'han hagut de reubicar el miler de presos que hi havia aquí a principis d'any, però també ha estat complex perquè s'han hagut de redistribuir els funcionaris que treballen aquí a la presó de l'Eixample. Precisament el conseller ha insistit en el fet que no s'hagi hagut d'acomiadar a cap treballador, al contrari, ha insistit que s'han redistribuït a la resta de centres penitenciaris de Catalunya. Diu que això ha permès reforçar les plantilles i, per tant, millorar el sistema penitenciari català.
Avui deixem enrere 113 anys d'històries i deixem enrere 40 anys de promeses. El fet de mantenir la plantilla, de mantenir els 5.100 treballadors que tenen els serveis penitenciaris de Catalunya, reubicant-los en el conjunt dels altres centres, ens permet aconseguir una millora en la qualitat del servei. Que totes les plantilles de tots els centres penitenciaris estiguin reforçats és, sens dubte, una millora qualitativa i és aquí on fem el pas a un servei encara més exitós. Qui són més reticents al tancament de la Model són els sindicats de funcionaris, que encara retreuen a la conselleria que hi hagi treballadors, sobretot interins, però també treballadors temporals, que no s'hagin reubicat a la resta de centres de Catalunya. Tenim companys, en concret tenim 90 companys, doncs 54 d'ells que estan a l'atur, ja estan a casa esperant, i tenim 36 que tenen un contracte per dies. De manera que la primera feina nostra, la primera feina del conseller és complir amb la seva paraula, incorporar d'una manera immediata aquests companys. La sensació que això s'acaba, que la Model deixa de ser Model, es viu avui, però de fet fa dies que s'arrossega perquè han estat els últims dies de diferents aspectes de la Model. Per exemple, hem anat veient com s'han anat buidant diferents espais i un dels emblemàtics, Marta, ets on ets tu, al Panòptic. Exacte, ens trobem aquí al bell mig de la presó Model. Aquest és un dels espais més singulars, us l'ensenyem en imatges. Com podeu veure, està pràcticament buit, ara només hi queden els funcionaris que estan ultimant ja els últims minuts del torn de matí de la presó. Per tant, un Panòptic gairebé buit, molt diferent de tots aquests anys passats. Aquí, com podeu veure, és una estructura circular on els funcionaris tenen visió a totes les galeries, unes galeries que també, com us hem ensenyat, ara ja estan totalment buides i, per tant, aquí només hi quedem els funcionaris i els mitjans de comunicació que us estem explicant en directe aquest tancament de la Model. Últimes hores i, per tant, moments històrics. I un dels més històrics es va viure ahir al vespre amb l'últim sopar, un sopar especial pel menú perquè el van poder triar els interns, però també perquè era l'últim. El menjador estava pràcticament buit i només hi quedaven 24 presos, que són els que hi han passat l'última nit. A més, són els presos que s'han encarregat d'anar desballestant i buidant la presó Model, per exemple, els diferents espais, el gimnàs, les biblioteques i també l'economat. Ens explicaven que són moments que han viscut amb un cert privilegi, però alhora també diuen que estan preocupats pel futur que ara els espera als altres centres penitenciaris. Un interrogant que ara mateix també tenen els funcionaris que treballen aquí a la Model. Aquí està ben ubicada per a les famílies, no? I per a que haya menos desarraigo, no? Desarraigo familiar, que luego repercute a la hora de un interno que sale en libertad, más problemas va a tener para adaptarse. Mucha dificultad para nuestras familias que vayan a visitarlo, abogados. Estem en desacord amb la manera com ho han fet els polítics. I no estem en contra de que es tanqui o s'hagi de tancar. És la manera com s'ha fet, tan ràpid. Va dir que es tancava i nosaltres estàvem d'acord, però que marxàvem a la zona franca. I ens hem trobat que d'un dia per l'altre han dit no, senyors, es tanca i reparteix a tots. La majoria dels interns s'han traslladat al centre penitenciari de Brians 1, a Sant Esteve Sarrovires, i això a qui preocupa més és a les famílies i als advocats. D'una banda, les famílies ens han explicat que és molt lluny, que hi ha problemes i tenen dificultats per accedir-hi. I de l'altra, els advocats insisteixen sobretot en el dret a la defensa. Ens han explicat que al tractar-se de presos preventius és molt important el nombre de visites que es fan per preparar el judici, ja que recordem que són interns que estan pendents de judici o bé pendents de la condemna. Qui ha estat més contundent en això és el Col·legi d'Advocats, sobretot en la vulneració d'aquest dret a la defensa, però sobretot en els problemes que pot ocasionar el trasllat d'interns cap a Brians 1. Jo només demano a qui ho posi en dubte que ho provi, que provi de l'ari. Vull dir, que no hi vagi ni amb el cotxe ni amb la moto, que digui, sóc un ciutadà normal, vull anar a Brians a veure algú, i vaig, com ho faig? I veurà les peripècies i com ho ha de fer, amb quin horari està subjecte, d'on surt, d'on va, i llavors no fa falta explicar-ho, senzillament provar-ho i ho veus, dius, això va així, doncs això va fatal. Un pres preventiu el que vol i el que necessita és informació de com està la investigació, de quines noves fonts d'investigació s'estan fent, com està la possibilitat d'una fiança per sortir en llibertat. Clar, tot això també es trenca.
Realment, el tancament de la Model ha estat express. Penseu que el febrer es va anunciar que es tancaria el juny, però és que la data concreta que això passaria avui, 8 de juny, es va donar el 3 de maig, és a dir, fa poc més d'un mes. Perquè us feu una idea, dels 931 presos que hi havia a principis de març, als 0 interns d'avui hi han hagut només 6 mesos, és a dir, s'han redistribuït un miler de presos per diferents presons de l'àrea metropolitana. Així doncs, es tanca una presó que el mateix govern de la Generalitat havia dit que tenia dèficits estructurals i també de seguretat, i també molts capítols històrics, els més negres, durant després de la guerra. Per tant, Carmen, aquí al darrere queden moltes històries. Doncs sí, i històries probablement impensables en el moment en el que es va inaugurar aquesta presó, que aleshores s'ubicava en el que eren les afores de la ciutat, envoltada de camps, però clar, la ciutat va anar creixent i al final aquesta presó va acabar enmig del nucli urbà. Una presó que responia al nom de Model perquè havia de ser modèlica, un exemple a seguir per la resta de centres penitenciaris per canviar el sistema penitenciari català. Estava concebuda per acollir 600 presos en cel·les individuals, però la història aviat va capgirar aquestes intencions inicials. El segle XX va ser un segle molt convuls socialment, perquè hi va haver-hi molta revolta obrera i després també doncs, políticament. Al final aquesta presó es va convertir en una eina més de repressió política, i per aquí doncs, hi han desfilat grans figures de la política. Un dels primers personatges il·lustres que va venir és Francesc Ferrer i Guàrdia, acusat d'instigar la Setmana Tràgica. També va venir Salvador Seguí, més conegut com el Noi del Sucre. Abans de ser president de la Generalitat també va passar per les cel·les de la Model Lluís Companys, i també molt abans de ser president de la Generalitat Jordi Pujol, sense oblidar altres figures com per exemple la de Salvador Puig Antic, que va ser la darrera persona morta amb el sistema del Garrot Vil, de les 40 persones que van ser executades amb aquest sistema. I un capítol a banda es mereixeria la lluita de Lluís Maria Xirinacs, que va abanderar doncs, la lluita per aconseguir l'amnistia dels presos polítics. Doncs a banda d'aquest protagonisme d'aquests presos polítics, hi ha els presos comuns que van viure doncs, amb tensió aquesta sobrepoblació de la presó concebuda per aquests 600, però que va arribar en algun moment a acollir fins a 13.000 presos. I si això hi sumem durant la dècada dels 80 la presència de la droga, doncs es van generalitzar els motins, les protestes, els intents de fuga, que n'hi ha hagut molts i molts sonats. I d'entre aquests motins doncs destacar el del Vaquilla, que fins i tot va acabar doncs reclamant que li portessin droga per alliberar els funcionaris, i també poder fer una roda de premsa on explicar la situació en la que vivien els presos, en unes instal·lacions saturades i cada cop més deteriorades. Sandra. La història de la Model acompanya la història de Barcelona, també la dels seus veïns, no cal dir-ho. Avui, satisfacció infinita perquè es tanca la Model, una reclamació que havien fet, Carmen, fins a la sacietat. Doncs sí, una reclamació doncs, llargament esperada. De fet, l'Associació de Veïns de l'Esquerra de l'Eixample, que va néixer cap als anys 70, aleshores doncs, ja tenien el punt de mirar aquest tancament de la Model. Moltes persones expliquen al barri que quan van comprar el pis aquí els deien aquest pis doncs, valdrà molt d'aquí a poc perquè aquesta presó anirà a terra, i doncs, finalment ha estat així. Ara el que reclamen és que tots els equipaments que s'hi han d'aixecar doncs, no es posposin massa, que es faci cas del pla director, del darrer pla director consensuat amb tots els veïns i comerciants, i això, que no es trigui a executar-se. Partirem i estarem pel pla director del 2009. Tots els equipaments que estan en aquest pla director no se n'han fet cap al barri. Molta i molta por tenim de que això s'allargui. Si nosaltres estarem a sobre perquè això vagi el més ràpid que puguin. Bé, ara toca redefinir els usos d'aquesta Model. El punt de partida, ja ho ha dit el govern municipal, serà el que es va decidir el 2009 en un procés participatiu, serà el full de ruta, i el document pactat el 2009 el que deia és que es retiraria el mur perimetral i també els edificis dels extrems, i també un dels braços de la Model per fer-hi una porta d'entrada. El que quedava dempeus, el que s'hi faria és construir-hi una residència, també una escola bressol, una altra de primària i un espai memorial, a més d'un casal de joves i també una residència d'avis en un edifici. A més, sota terra s'hi preveia fer un aparcament i un poliesportiu. Els arquitectes que van dissenyar-ho eren partidaris, i ho continuen sent, de respectar el panòptic, i demanen al govern municipal que es tingui en compte la feina feta ara fa 8 anys. He estat treballant durant 9 anys i haver pràcticament aprovat amb una participació dels veïns, sembla que
tindria sentit seguir mantenint bastant de les coses que es van fer. Doncs bé, aquest és el punt de partida, però ara la intenció és fer un nou procés participatiu al 2018 per definir i actualitzar aquests usos amb la intenció d'executar-los al proper mandat, al 2019, i amb la intenció de mantenir part de l'estructura. L'objectiu és preservar el màxim possible, entenent que ho hem de fer compatible amb usos escolars, amb usos d'equipaments, amb usos d'espai verd, no? I per tant mantindrem tot allò que es pugui mantenir que sigui compatible amb això. Bé, el que ja és clar és que aquest setembre engegarà una nova escola d'infantil a la Cruïlla de Rosselló amb Entença, amb dues línies de P3, i per tant tota aquesta transformació del barri també afecta en certa manera el sistema penitenciari barceloní, perquè Marta, el mapa ha canviat. Sí, exacte. Si aquí a Barcelona de sempre hi havien hagut tres presons, doncs amb el tancament de la Model n'hi haurà dues. La de Trinitat Vella, que hi ha interns en règim obert, i la de Batràs, la de dones. La intenció, però, també és tancar-les. I la primera que tancarà les seves portes és la de Trinitat Vella. Serà l'any 2021 i en aquest cas es traslladarà l'edifici a la Zona Franca, en un nou centre que s'ha de construir aquí a Barcelona, com us dèiem, al polígon de la Zona Franca. Batràs, però, encara ara haurà d'esperar uns anys, serà l'any 2025, tancarà també portes i també anirà en un nou edifici de la Zona Franca, un centre que acollirà les dones, però també està previst que aculli 300 presos preventius, és a dir, que d'alguna manera farà part de la funció que ha fet al llarg d'aquests 113 anys d'història la presó Model. Per tant, com deies, aquest tancament doncs significa una redistribució de tot el mapa penitenciari i que ara de moment doncs acaba amb el tancament d'aquesta presó, la Model. Ara el centre, això sí, obrirà portes per una exposició. De fet, els terrenys i l'equipament són propietat de l'Ajuntament, però per entendre'ns, les claus no les rebran fins a finals d'any, perquè fins llavors la Generalitat ha de continuar buidant aquest espai. El que sí que el govern Colau està decidit a fer diverses activitats concretes i excepcionals en aquests entorns fins a finals d'any. En tot cas, que sapigueu que podeu trepitjar aquest terra a partir de 3 de juliol fins al 26 de novembre en unes visites guiades que s'allargaran hora i mitja. Això sí, és imprescindible que demaneu una visita, ja sigui a través del web del Departament de Justícia o a través del 012. També podreu veure l'exposició 13 històries de la Model.